ella va estar en una depressió molt forta, que llavors va ser quan va deixar els estudis i es va passar 4 mesos pràcticament dormint, degut a la separació dels pares, diguéssim. Van començar a aparèixer reaccions de la nena, diguéssim, fora de lo normal. A mi em costava molt anar i demanar ajuda, no? Perquè com que tampoc entenia jo mateixa molt bé el que m'estava passant, tothom em deia, per exemple, els meus psicòlegs, doncs pots intentar fer això i agafar una capsa i fer això i ara pots intentar fer l'altre, però a mi tot això no em funcionava, no? Són persones que tenen l'autoestima, tenen les emocions doncs, molt tocades, molt tocades. I llavors has d'anar reforçant tots aquests aspectes i no és fàcil. Sempre li estava donant voltes, no? Perquè jo també volia acabar entenent el que em passava i això encara em feia estar pitjor, no? Intentant buscar el que em passava realment i no trobar-ho. Llavors et frustraves. De com estava la Helena a com està ara, que no està recuperada 100%, però ha fet un canvi abismal, no? Tan gran com de que fa un any que no pren res de medicació. Quan estic malament és com estaré així per sempre i ja està, i me quedo aquí. Però realment és només una capa que se t'ha ficat a sobre, que ho veus tot negre, però pots treure la capa i tornar a sortir-ne. Sempre te'n pots en sortir, jo crec. Bona nit. El cas de la Helena ens serveix com a exemple del que passa cada cop més. En 5 anys, els casos d'ansietat i depressió en nens i adolescents barcelonins s'han disparat, han pujat un 30%. BTV ha volgut aprofundir en aquesta dada tan preocupant, per això dediquem aquesta nit a la salut mental dels joves. Ho fem amb el projecte periodístic A la Trencada, que inclou aquest programa que ara comença, un programa d'anàlisi, un web amb totes les dades i informació sobre la depressió i l'angoixa que poden afectar els menors i un documental sobre l'estigma que han fet 5 joves amb diagnòstics diversos i que han patit la discriminació en primera persona. Avui ens preguntarem per què cada dia hi ha més menors més tristos i més angoixats, què podem fer per aturar-ho i, sobretot, què estem fent malament. Abans de començar, però, a fer-nos preguntes, algunes primeres reflexions. L'alarma hi és. L'alarma hi és i ha de ser, perquè s'està incrementant el tipus de trastorns que arriben. Podemos atender a esos niños, adolescentes, los diagnosticamos, pero luego quizá la frecuencia que necesitarían es la que no les estamos dando. Jo vaig anar a casa i li vaig dir a la meva mare, saps aquella nena que venia a casa, no sé què, diu, pues està allà bé. I la meva mare va dir que li foten mal com per dins, que necessita treure's el mal a fora. Jo havia sentit aquí algú al col·le que es tallava i això, però ja està, i potser no era ni veritat. És molt complicat, o sigui, una persona, no sé, o sigui, com la majoria d'aquests nens, un dia tenen un cortocircuit i es prenen una capsa de pastilles perquè volen desaparèixer del món i, pues, clar, quin pare portava això? Ningú. La tristesa, les preocupacions, les pors habitualment el que tendeixen entre ells és a intentar evitar parlar-ne i quan ve un professional de fora, habitualment el que tendeixen és a voler parlar d'aquelles coses que s'han sentit reflectits. Ens pensem que per un bajón que tinguem ja és la fi del món i que estarem així per sempre i que no hi ha volta enrere i que estem al fons del pou i que no pots fer res, no? Però és una percepció que tenim nosaltres. Uns vídeos que podreu trobar al nostre interactiu, al nostre web, que estem preparant i que estan en marxa aquesta setmana, just quan es presenti també el Pla Municipal de Salut Mental, sobretot molt focalitzat en la salut mental de joves i nens. Però qui en sap molt de tot això són aquests 4 experts que avui hem convidat i que tenim la sort de tenir aquí. Comencem a presentar-los. Comencem per aquí. Mercè Teixidor, psicòloga i psiquiatra, cap de servei del grup Centre d'Higiene i Salut Mental Les Corts. Molt bona nit, gràcies per venir. Bona nit. Marta Poll, psicòloga i directora de la Federació de Salut Mental Catalunya, llicenciada en Psicologia i Treball Social. També gràcies per ser aquí. Bona nit. Gràcies, bona nit. Rosario Jiménez, que és metge de família del CAP Sant Gervasi, ha treballat en programes també d'atenció als adolescents i és també directora de la revista Fer Salut. Bona nit. Bona nit. I l'únic home que tenim avui aquí, Martín Correa Urquiza, que és doctor en antropologia per la Universitat Rovira i Virgili, fundador de Ràdio Nicòsia, que, com sabeu, és un projecte que combina comunicació i també salut mental, i també col·labora amb la Universitat Oberta de Catalunya. Bona nit. Gràcies Bona nit. Per ser aquí. Bona nit. Us demanaré, per començar, que feu
un esforç de síntesi, us demano un petit titular. Per què cada vegada hi ha nois amb més problemes de salut mental? Comencem per una causa, després hi aprofundirem, perquè suposo que n'hi ha moltes i que se n'ha de parlar més lentament, però un primer titular, una primera ronda. Mercè, quina creus que és la principal causa? Bé, jo, com a mínim, un parell, no? Diria, una, jo crec que segurament han augmentat les consultes, entre altres coses, perquè probablement tenim més capacitat de diagnosticar, no sols des dels professionals, sinó des dels àmbits que estan en contacte amb els nanos, no? Escola, llars d'infants, bueno, tots els centres que estan en contacte amb els joves. I, per altra banda, jo crec que també reflecteixen doncs, les incerteses d'un moment de canvi vital que coincideixen també amb un moment i un context de canvi familiar i social. No? Marta, quina seria la principal causa per tu? Jo coincidiria amb l'aspecte de la detecció. Crec que som més capaços de detectar, però detectem, i abans ho comentàveu, no? També ho comentava la doctora, detectem, però a l'hora d'abordar aquestes situacions potser no som tan capaços d'abordar-les de forma correcta i, per tant, doncs, evidentment, això genera una dificultat. I després hi ha tota una sèrie d'aspectes que tenen a veure amb determinants socials, no? Que tenen a veure amb el context darrer d'aquests últims anys, que crec que també, doncs, d'alguna manera, ha generat un increment de situacions en tots aquests àmbits. No? Doncs després hi aprofundirem. Rosario, quin és el teu titular? Jo diria que en realitat és que els diagnòstics de malestar psicològic, de patologia, d'angoixa, de depressió, han augmentat a tota la població, no només en els nens i adolescents. Jo soc metge d'adults i adolescents i realment és un constant com reflecteix la nostra població, com reflecteix el malestar psicològic en forma de símptomes i diagnòstics. I els nens i els adolescents són una part més d'aquests símptomes d'una societat una mica més malalta que abans. Exacte, no se'n queden al marge, no? Podríem dir. I Martín? Bé, jo, pot ser que exista una major capacitat de diagnòstic, però també a vegades me pregunto si aquesta capacitat de diagnòstic no se transforma por momentos en una suerte de sobrediagnóstico. Por momentos hay una cierta tendencia a sobrediagnosticar los malestares, ¿no? Entonces vemos que tenemos muchísimos diagnósticos, cuando en realidad a veces nos encontramos con cuadros más de tristeza o angustia o malestares de la vida cotidiana que tienen que ver también con... Bueno, los jóvenes y los adolescentes son parte también de la misma estructura social que los adultos. Crisis o lo que venga, es todo eso también termina influyendo en eso. Y yo... Después también me gustaría hablar de un cierto desencuentro que veo entre la manera de abordar por ahí los sufrimientos por parte de los jóvenes y los adolescentes y las recetas que a veces nosotros construimos para abordarlo, ¿no? Hemos visto algún desencuentro en eso que termina influyendo también en los procesos de sufrimiento, ¿no? Has engegat molts debats, la de la sobrediagnosi, per exemple, que també en parlarem. Deixem de moment aquests titulars aquí sobre la taula. Qui també en sap molt de salut mental, o almenys hi ha fet un... s'ha submergit en les dades aquests dies, són dos periodistes d'aquesta casa, de BTV, que són els autors del projecte periodístic A la Trencada, el Josep Mati i la Laia Balasch, que avui tenim aquí, amb totes aquestes dades al cap, i ens en exposarà algunes. Laia, molt bona nit. Bona nit. La primera dada que ens destacaries, perquè ens fem una idea. Doncs mira, el primer titular és per a l'economia. Com bé deies, hi ha hagut un 30% d'augment de casos, però paral·lelament els pressupostos han quedat congelats. El 2015 es va destinar 86 milions d'euros aquí a Barcelona a salut mental. Això suposa un 4,5% del pressupost global de salut, i aquest 4,5% ha estat el mateix els darrers 4 anys. Per tant, haurem de preguntar als nostres experts d'avui si els sembla suficient i si es destinen prou diners a la salut mental dels nostres joves. Va, una segona dada per acabar de fer aquesta radiografia, aquesta fotografia. Aquesta segona dada la tenim al nostre darrere, és aquest mapa, i és que el mapa de Barcelona és força desigual. Per exemple, a Nou Barris podem veure que prop d'un 4% dels menors han estat atesos al Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil per casos, per trastorns vinculats amb l'ansietat o la depressió. Estem parlant de més d'un miler d'infants i adolescents. Aquesta dada contrasta amb la que trobem, per exemple, a l'Eixample, on s'han atès 176 persones.
Déu-n'hi-do, una diferència important. Per tant, una dada a tenir en compte, sobretot si tenim en compte també que Nou Barris és el districte més castigat per la crisi, amb més atur, amb més desnonaments. Per tant, doncs, la crisi com un possible factor que provoca més problemes de salut mental també entre els joves. Després també hi aprofundirem amb els nostres experts. Això pel que fa a aquest web, que posarem en marxa aquesta setmana, però el projecte periodístic A la Trencada també inclou un documental sobre l'estigma que moltes vegades s'associa als problemes de salut mental. Un documental que podreu veure quan acabem nosaltres, a partir de les 11. Ara en veurem un fragment. L'han fet 5 nois amb diagnòstics molt diferents. Els hem cedit un micro, dues càmeres de telèfon mòbil i han fet de reporters, i aquest és el resultat. Ara un fragment, després a les 11 la resta. Hola, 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 hola. Hola. Ara. Y otra cámara que puedes grabar como desde fuera toda la situación, ¿vale? Sí. Uno, dos y tres, ya. Et posen l'etiqueta, tu tens TDAH, tu ets esquizofrènic, tu ets no sé què. Nadie es... Perfecto. Las etiquetas son para la ropa, no son para nosotros. Y te apartan. ¿Tú qué farías si el teu metge et digués, mira, vostè és discapacitat, no pot ni votar ni fer res? Què faries tu? Primer em sentiria fatal i després em rebel·laria i faria alguna cosa per canviar-me. Això és el que ha de ser, lluitar contra l'estigma. La salut mental és quan una persona no es troba bé, com un ocell que té una ala trencada i després la té arreglada. Doncs això és el que veurem just després d'aquesta taula d'anàlisi que ara comencem. Però per posar en relleu aquesta dada de la importància que té la salut mental en l'època, en la infantesa i en l'adolescència, volem fer dos apunts. Primer, que la meitat d'aquest tipus de problemes de salut mental en l'edat adulta comencen quan els afectats són joves o són infants. I una altra dada important és que, segons l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, una de cada quatre persones patirà un problema de salut mental durant la seva vida. Amb tot això comencem, i el primer que us vull preguntar és a quina edat es pot tenir una depressió o un trastorn d'ansietat. Per exemple, Marta, comencem per tu. Jo crec que això ens ho pot contestar millor la Mercè. La Mercè, va, doncs la Mercè, seguim el mateix ordre que abans. Bueno, jo crec que la possibilitat d'expressar el patiment a través de les emocions, que seria la tristesa o la depressió, apareix d'una forma més estructurada al llarg dels anys, no? Serien més empatits, sobretot els trastorns de les emocions apareixen més vinculats a alteracions de conducta, del comportament, és la manera més important de manifestar les emocions, no? Però, de fet, d'alguna manera, trastorns com l'ansietat i la depressió, que són molt reactius als canvis que es donen en a la manera de viure's la persona i la manera de viure's en el seu entorn, de fet, es poden donar en molts moments de la vida. Clar, en aquell moment tenim famílies amb moltes separacions, per tant, aquí es parlava d'alguna cosa, no? Es parlava en el vídeo, explicaven com arrel de la separació dels pares, s'havia sentit com afectada i havia perdut una mica, s'havia sentit pitjor i més desanimada a l'hora de poder encarar les seves coses. Canvis també de context familiar, canvis de domicili, s'ha parlat de la crisi, de desnonaments, situacions de precarietat laboral, tot el que són les inestabilitats que es viuen en l'entorn dels nanos, que a vegades els haurien de crear un entorn de més confort per poder viure el seu propi procés de canvi de desenvolupament, tot això, evidentment, els afecta en aquest sentit. En qualsevol moment de la infantesa poden presentar-se aquest tipus de trastorns. El que passa és que a l'adolescència, amb tot el procés intern i extern de vivència de trencament, no?, i de canvis, això s'aguditza. No? Rosario, anaves fent que sí amb el cap. Té edat un trastorn? Jo crec que no. El que sí que canvia molt és com ens expressen el malestar psicològic. No? I és molt curiós, per exemple, que en nens molt petits, a vegades el malestar psicològic és imitant un símptoma de la mare. No? Nens petits que tenen mal de cap perquè
perquè saben que el mal de cap significa algun tipus de patiment i representen això. Nosaltres parlem de somatitzacions i això de vegades són els primers símptomes que tenim en nens realment molt petits i estan expressant malestar psicològic. Molt petits, per exemple, a quina edat? Doncs 5, 6, 7 anys, nens. I abans i tot. Realment, les nàusees, o això, jo no soc pediatra, però t'ho expliquen molt bé, no? Les nàusees i el mal de panxa abans d'anar a l'escola, no? Que és l'ansietat de la separació dels pares, no? Realment, al llarg de la nostra vida, tenim molts moments, i sí que és veritat que l'adolescència és el boom de grans canvis, però tenim molts moments on els canvis ens generen malestar i angoixa, no entès com a malaltia, sinó com a símptoma i malestar, no? I això, bueno, és el que deia el Martín, no? Hem de distingir molt bé quan ve aquell menor de què és un problema d'adaptació a un canvi i que és realment una malaltia i no sobrediagnosticar els malestars de cada època. Clar, no? Perquè aquest és el debat. Quan s'ha de preocupar un pare davant d'un símptoma com el que tu podies descriure, tan lleuger o tan lleu, podríem dir, com un mal de panxa momentani, no? Clar, de fet, seguint una mica en la línia del que comentaven, no? Clar, el tema és quan s'ha de preocupar. Clar, si posem les etiquetes, clar, possiblement hi ha una sèrie de factors de risc que poden augmentar el fet de patir una problemàtica de salut mental, que tots hem de ser capaços d'identificar-los. El pare i la mare, si veu coses, ha de poder consultar. Abans comentàvem, no? Doncs que segurament els pediatres han de tenir la formació adient, doncs, per poder ajudar a identificar aquestes situacions. No estem parlant de trastorns mentals, ja amb un diagnòstic o més. No, estem parlant de petits malestars que, si sabem acompanyar-los bé, possiblement els podem resoldre de forma positiva, amb aquesta idea més de prevenció, no? De reduir aquests factors de risc. Si no els sabem acompanyar bé, doncs segurament ens trobarem amb situacions més complexes a la llarga, no? Una mica en la línia del que deia el Martín, no? Com estem fent aquest encaix i com estem acompanyant a les famílies perquè aquests petits malestars siguem capaços primer d'identificar-los i després d'anar-hi posant solució des de tots els àmbits, no només des de l'àmbit de salut. Martín, que t'han citat a dues bandes d'aquesta taula. Sí, hi ha una gran complexitat a l'hora de que los niños y luego los adultos puedan a veces ponerle palabras al sufrimiento, poder entenderlo. A veces hay un gran sufrimiento y al no poder estructurarlo semánticamente, darle un sentido, ¿no? Se va transformando en una especie de una suerte de bola que va aumentando, va aumentando, va aumentando. Y eso a veces termina, ¿no?, saliendo de forma somática, ¿no?, como síntomas más somáticos. Y puede suceder que surge algo como que es muy un malestar leve y al empezar al intentar comunicarlo y al no encontrarse con una cierta resonancia por parte del mundo adulto, porque no hay un encuentro interpretativo, no hay posibilidad de ponerle palabras conjuntamente, ¿no? Hay se producen este tipo de desencuentros que a veces terminan agravando la situación y pueden desencadenar en lo que después se diagnostica como una depresión infantil, que claro, a veces puede existir, pero en ocasiones puede estar ligado, no quiere decir que siempre, ¿no? Yo nunca hablo de totalidades, pero a veces son preguntas que me hago, decir, ¿hasta qué punto a veces las tristezas que luego son diagnosticadas como depresiones no tienen que ver con esta dificultad para la persona, primero el niño, luego el adulto, poderle poner palabras a eso que nos pasa. Está pasando. Construir eso, ¿no? Construirlo. Com un problema de comunicació, podríem dir. Bueno, de fet, tenim una societat que està molt vinculada a viure d'esquena al patiment, a les emocions, no? Una societat molt, d'alguna forma, molt hedonista i que a vegades dona molt poc lloc a poder entendre i acompanyar aquests processos. Jo estaria d'acord recollint una mica aquestes coses que es deien, que és veritat que quan més madura està la persona, més pot expressar els patiments i el malestar de forma més psicològica. Quan més petit és un, doncs més les manifestacions del malestar passen, com deia la Rosario, a través del cos, no? I el malestar als nanos i el patiment apareixin. I altres vegades passa a través de la conducta i fins que un pot expressar només dient estic trist, ostres, no sé què em passa, o estic molt angoixat, que serien com moments evolutius, però que d'alguna manera sí que el que expliquen és
el patiment o el malestar o una cosa que un no està sabent com encara. Llavors, és cert que, com deia el Martín, si nosaltres donem un significat a això de poder entendre, no? T'està costant això, ostres, aquesta separació, està clar que t'han canviat moltes coses, no? T'han canviat, potser has tingut que canviar de casa, potser has tingut que canviar d'escola, potser, no sé, no ens tens junts, que a tu ja t'agradaria tindre'ns junts, o sigui, moltes coses d'aquestes. Si no podem acompanyar bé aquestes situacions, doncs sovint el nano se sent com sol amb el seu malestar i el canalitza una mica com pot, no? Però és veritat que aquestes situacions també tenen un nen que està patint, però uns adults que també estan patint, que a vegades també els hi falten, doncs, també eines o situacions personals que els hi permetin, doncs, acompanyar el procés dels seus propis fills, no?, també. Abans donàvem una dada, també, que era el tema de la crisi, no?, veiem que Nou Barris, el districte més castigat per la crisi, és on hi ha més casos de nanos, de nois que tenen problemes de salut mental. I també apuntàveu el concepte de la societat malalta, no?, no sé si això també té a veure amb la crisi o ho separem. En realitat, el que sí hem de tenir la societat malalta, tampoc no crec que sigui la idea. El que no podem perdre de vista és que el 80% dels condicionants de salut i també dels de salut mental no depenen del sistema sanitari, depenen de les societats, de les poblacions, de les ciutats, dels carrers, de les escoles, depenen els condicionants de salut de les persones, depenen d'on vivim, no del nostre sistema sanitari. Ja ens agradaria als sanitaris poder fer molt més. Llavors, sí que és veritat que podem trobar diferències dintre de Barcelona ciutat, perquè Barcelona ciutat són moltes Barcelones, no? I això cada cop tenim més evidència i segurament els malestars psicològics d'uns determinats barris són diferents als malestars psicològics d'uns altres determinats barris. Però aquestes habilitats que han de tenir els pares per fer aquest acompanyament, per una cosa o per una altra, moltes vegades nosaltres tenim la sensació a la consulta que s'han perdut. La gent vol solucions ràpides. Sí, la gent vol la pastilla. La pastilla per aprimar-se, la pastilla per deixar de fumar, la pastilla per no estar trist. I no estic parlant de per no estar deprimit. I encara tenim més problemes quan estem parlant de nens i adolescents perquè no tenim pastilles màgiques. Vull dir, i realment les solucions màgiques no existeixen. I treballar tot això, i treballar això amb les famílies, fer entendre a una família que el nen expressa un malestar, que no és un nen, un adolescent que està agressiu, pot estar deprimit i pot tenir problemes de comportament. Però no podem treballar amb l'adolescent si no hem treballat amb aquesta família. I això és molt difícil des de la consulta, perquè el que es demana és la solució ràpida. Enviem a l'especialista, doni'm la pastilla, necessitem i, ostres, solucions màgiques no en tenim encara els professionals. Sí, Marta, i després... Tornant una mica al que comentaves, no? Sí que és cert, hi ha dades que ho afirmen, no? Que les situacions de pobresa poden augmentar el risc de patir una problemàtica de salut mental pel fet, doncs, que hi ha una situació d'inestabilitat dintre del nucli familiar, en la línia del que comentaven elles, quan els rols parentals estan preocupats per altres aspectes, que són aspectes més de supervivència, hi ha elements que, evidentment, es descuiden. Si això passa en poc temps, possiblement no és tan greu. Si això, d'alguna manera, es perllonga en el temps, això té un impacte, evidentment, en els infants. I recollint una mica el que plantejaven, en relació al tema de les famílies, és cert, i en l'informe que vam elaborar apareix molt aquesta necessitat per part de les famílies d'un major acompanyament que els ajudi en aquest sentit, no? Vull dir, evidentment, solucions màgiques no n'hi ha, però aquest acompanyament que permeti a la família situar-se bé davant del que està passant, no?, encara que sigui un petit malestar inicial, no?, o situar-se bé, entendre què està passant, entendre, d'alguna manera, generar un diàleg també amb els professionals que permeti aquest acompanyament, i un acompanyament no només des de l'àmbit de salut, perquè aquests nanos estan dintre del sistema educatiu i moltes vegades allà passen moltes coses. Això en parlarem també. Si en els centres educatius es diagnostica, s'està prou alerta amb aquests casos. Vull dir que a vegades ho centrem molt aquí i aquests nanos es passen moltes hores a l'escola, tenen dificultats de relació amb els companys, generen dificultats a nivell de conducta, generen situacions que no són agradables per ningú, moltes vegades no se saben com gestionar, vull dir que en aquest context també s'ha d'acompanyar
a l'infant, a la família, al docent, no? Vull dir que hi ha molts elements que segurament hauríem de treballar per poder resoldre aquests malestars d'aquesta manera que dèiem, no? A lo millor acompanyant millor les situacions i no amb aquesta recepta màgica, que ja sabem que això no, que aquesta no és la solució, no? Martín, no sé si volies afegir alguna cosa. Sí, en aquest sentit, bueno, som molts que tenim la sensació de que nos estamos transformando en una sociedad del síntoma, no? Como muy centrada la atención y la demanda, sobre todo, también en frenar un síntoma. Y a veces el síntoma es el problema, ¿no? Nos olvidamos que el síntoma es el síntoma. El síntoma nos está contando algo que tenemos que intentar descifrar. Y a veces lo más dificultoso es descifrar eso. ¿Qué nos está contando el síntoma, ¿no? Que puede traer, puede venir de una multiplicidad de factores sociales, biológicos, culturales. Hay muchos problemas de adolescentes y jóvenes que han venido de otros países y se encuentran ahí en un desencaje de incomprensión por todos lados, no solo en su lugar, no solo en su escuela, en su lugar donde están, en su grupo de iguales, etcétera, etcétera, y se van moviendo en esos desencajes y muchas veces terminan con algún síntoma. Y si atacamos el síntoma, porque a veces es eso, atacar el síntoma o demandamos atacar el síntoma, no estamos entrando en la complejidad de las cosas, ¿no? Després parlarem dels centres d'ensenyament, però, per exemple, vosaltres esteu parlant molt de l'acompanyament. Pels pares, suposo que deu ser difícil, no?, reconèixer que el seu fill té un trastorn. Us heu trobat en aquests casos que potser la diagnosi o la solució s'endarrereix perquè un pare no acaba de portar el nen al metge quan detecta aquests petits símptomes? Per exemple, una de les coses que a mi sempre em sorprèn i sempre ho comento, jo soc metge de família a Sant Gervasi, és que si no hi ha un fracàs escolar, sembla que no hi hagi problema. I això és molt sorprenent, perquè sí que és veritat que hi ha zones de la ciutat on segurament, vinculat a migració, a problemes socioeconòmics molt severs, hi ha més fracàs escolar, però mentre el noi, encara que tingui problemes de relació, encara que vegis que està fent conductes inclús molt complexes, està fent conductes que no toquen per l'edat, però mentre va aprovant el curs, no hi ha un problema. Llavors, clar, d'un dia per l'altre, aquell noi et suspèn 5 assignatures. Llavors, en aquell moment és el moment de la consulta. I això, a mi, jo sempre amb la Mercè ho hem comentat, m'estranya, no? Perquè sí que és com si no... Jo crec que els pares no volem veure que el nostre fill té un problema, perquè el que volem és que no siguin diferents als altres, no? I qualsevol queixa, qualsevol cosa que els diferencia dels altres ens incomoda, no tant de forma egoista que també, sinó perquè pensem que per ell qualsevol diferència en qualsevol àmbit serà una manera d'estigmatitzar el seu petit grup, no? L'estigma, que també en parlarem, no sé si voleu afegir, o encetem un altre bloc sobre xarxes socials que també hem de dir... No, jo l'únic que deia és que possiblement és el tipus de problema, no? Tu ho acabes de dir, no? Vull dir, clar, quan un nen es trenca una cama o jo què sé, o té un problema d'una intolerància a algun aliment o un problema a la vista, clar, és un problema que l'identifiques més ràpid i està més acceptat, no? Aquest tipus de dificultats generen molta inseguretat en les famílies, no? I en tota la gent que està acompanyant aquell infant, Llavors, és difícil, no? Posar-li d'alguna manera nom i posar-hi una mica l'atenció que potser requereix, i a vegades és més fàcil, doncs, això, si realment no hi ha problemes greus, doncs, ja anirà passant, no? O anem fent coses, les que podem, per intentar-ho resoldre, perquè no vol dir que no es faci res, però anem fent el que podem fins que això es va fent gros i realment ja necessitem que algú ens ajudi, no? Em sembla... No, digues. Martín, i després Mercè. Molt interessant aquest mapa epidemiològic, diguéssim, no? Perquè sempre... Dels diferents districtes de Barcelona, no? El que passa a diferents districtes de Barcelona. Això ens dona datos, i nos ajuda a explicar tot el tema de los determinantes sociales. Com, per exemple, el de la crisi, o ho dius per alguna altra dada? Sí, por ejemplo, situaciones de vida, cómo se vive en esos barrios, cómo se existe en esos barrios. I això s'hauria de tenir més en compte, per exemple, per tractar... Això també. Però ara també estava pensant en un informe que hizo el síndic de Greuges sobre la dificultat para generar consensos sobre el TDA, no? Y decía, no puedo generar un protocolo, no podemos generar un protocolo sobre el TDA, o la dificultad de generar un protocolo, básicamente porque nos hemos dado cuenta que si una persona, si un joven va
al CEGMIC de Molins de Rei, de los jóvenes que van al centre, CEGMIC... Un centre de salut mental, pels espectadors, sí, que no sàpiguen... Un centre de salut mental d'infantos juvenils de Molins de Rei, el 2%, creo que 2,46% eran diagnosticados de TDA. Y de los jóvenes que iban al CEGMIC de San Cugat, el 58% eran diagnosticados de TDA. Nos daba datos también de la interpretación frente de la interpretación de los médicos. ¿Y por qué esta diferencia? ¿Se estaba diagnosticando más o se estaba sobrediagnosticando más en un centro que en un otro? Hay diferencia de diagnóstico que puede ser que no nos genera preguntas. ¿Qué pasa ahí? ¿Qué tipo de equipos hay? ¿Por qué? O pasa algo en Molins de Rei, o pasa algo en San Cugat. ¿I per què passa això? O passa algo en la interpretació. Així passem la pilota amb ella. Mira, jo diria que és complexa. Aquestes dades, en les últimes centrals de resultats, han anat variant una mica. Jo crec que han variat... Em sembla que aquestes dades que comentes tu, no sé si són del 2012, no? O 12 o 13. I avui s'han presentat unes dades que jo, la veritat, és que no he tingut encara massa oportunitat de veure-les, però les del 2014, per exemple, hi havia hagut, em sembla que el percentatge a Catalunya de diagnòstic de TDA que anava sobre el 22 o el 20%, o sigui que hi havia hagut una reducció de com es... Però per què aquesta diferència? Bueno, jo crec que també van variar les maneres d'identificar les patologies mentals. També és veritat que a vegades o els trastorns mentals o el que arriba a la consulta, per ja no dir el que arriba a la consulta per no etiquetar trastorn, perquè a la consulta arriben moltes coses i algunes són trastorns i altres tenen a veure més amb processos aquests adaptatius. Llavors, com deia la Rosario, a vegades el símptoma que tu qüestionaves, però és veritat que a vegades és el que ajuda a evidenciar o a fer destacar que hi ha una situació que no està funcionant i pot ser que en determinats contextes el símptoma que aparegui com a més disruptiu i que cridi més l'atenció és una dificultat d'aprenentatge i a través d'aquí a vegades la necessitat de posar-li un nom en aquest procés. Però sí que és veritat que són temes oberts en el sector. Però que és plàstic, la psicopatologia està clar que és molt plàstica, depèn molt la manera de presentar els malestars, depenen molt del context social, cultural, etc. Rosario. El que sí té la hiperactivitat és un tractament farmacològic, i llavors la pressió, ja no dels professionals, que no estem pressionats en aquest sentit, però la pressió de la família, o sigui, és que els nois et venen a batxillerat i et diuen que a la seva classe tots prenen una pastilla per estudiar millor, i tu els dius, escolta'm, això deu tenir un diagnòstic darrere, però no és necessari, no? Llavors, el fet que hi hagi una pastilla condiciona que, sobretot en un nivell alt d'exigència, a nivell escolar, familiar i social, que és l'altre extrem d'aquesta balança que dèiem d'aquesta Barcelona ciutat tan variable, condiciona que sí, que hi hagi zones de Barcelona on hi ha molt diagnòstic, més que en altres zones on els problemes són d'altre tipus. Volia recentrar una mica el debat, perquè nosaltres ens hem centrat sobretot en problemes, en trastorns de depressió i ansietat, que són els que han pujat més en aquests darrers 5 anys. Només vull fer una passada molt ràpida amb tots vosaltres amb el tema de les xarxes socials. Provoquen més trastorns? Així molt ràpid, perquè després anirem a veure un altre vídeo. Jo no t'ho sabria respondre, això. Nosaltres no ho hem identificat com a tal. Sí que entenem que és un element més a tenir en compte, perquè... Una de les coses que sí que se sap és que quan un d'alguna manera ja està en una situació d'aïllament, la xarxa social li permet relacionar-se sense, vull dir, relacionar-se però sense contacte físic, per tant, pot ser un factor més de risc que s'ha de tenir en compte. Vull dir, l'ús que se'n fa de les xarxes socials sí que és un tema en els que cal d'alguna manera també educar els pares i que puguin estar alerta d'aquestes situacions. Ara, que això sigui generador de més trastorns d'ansietat o depressió, jo et diria això, ja no ho sé. Martín, què opines? Clar, en si mateix, les xarxes socials, no, de fet, el veneno està en la dosi, no és paracelso. Depèn de... Si tus úniques relaciones sociales són a través de les redes sociales, estàs frito, no? És a dir, com construyes tu mundo si solo te comunicas a través de eso? Però són una herramienta interesante, hay que aprender a gestionar eso también. Mercè, que tu volies... Estaves molt interessada en parlar d'això, de xarxes socials. Bueno, no, sí, jo crec que el... Potser perquè el risc és demonitzar-les, no? O al contrari, no? Realment pensar que la sort està en això. Jo estaria una mica d'acord en el que s'han dit, que
la dosi és important, sobretot. És veritat que també ha generat un canvi en la dinàmica de la relació pares-fills, no? Perquè els pares se senten inexperts, no? Els pares en general són... Bueno, ara les noves generacions ja comencen a ser nadius, el que es diu nadius digitals, no? Però en general la majoria hem estat immigrants digitals. Per tant, també a l'hora de reconèixer, no? Les... potencialitats i també les dificultats i els perills de les xarxes socials, de l'ús una mica de les noves tecnologies en general, els pares és com si abdiquessin de la seva funció parental, no? Confonent una mica el medi, o sigui, la funció, no? De contenció, de posar límits, d'ordenar una mica, de saber què està fent el teu fill, també amb les xarxes socials, doncs a vegades és com que s'hagués abdicat dient... Home, jo d'això és que no hi entenc. Bueno, no hi entenc, a la millor d'aquesta tecnologia en concret, però de les meves funcions com a pare, mare, evidentment, no? D'acompanyar això, de mirar quant temps hi pot dedicar. Les dosis, evidentment, són importants. No podem convertir les eines digitals en una mainadera digital, no? Que és una... Vull dir que això que a vegades, aquell lloc que a vegades ocupava la tele, no? De deixar el nen davant de la tele perquè, en fi, s'estigui tranquil, sí, sí. Doncs tampoc podem acceptar, no?, els nens tancats a la... Quin temps recomanaries? O quan un pare s'ha de posar alerta en... Jo sobretot sobre això, diria... Sobre l'ús de xarxes socials del seu fill. Que en menors de 5 anys, poqueta. Poqueta història i mai sols, no? Sempre acompanyats. A partir de, segur que hi ha experts que tenen més informació que jo sobre el tema, una hora i alguna cosa. Però sumant totes les tecnologies que tenen a l'abast, eh? Perquè no és allò de dir una hora de mòbil i una hora... No, no. Una hora de tecnologies, així, de xarxa, sí, d'iPad, de mòbil i d'ordinador, podríem dir. I estan un al tanto de... O sigui, estan els pares a l'aguait de veure si estan connectats, amb què estan connectats, si estan fent jocs d'aquests d'ordinador, quin tipus de jocs, què impliquen... I, sobretot, atents a que la tecnologia es pot convertir en una bona eina de comunicació, d'aprenentatge, de lleure. El que no es pot convertir és una finalitat en si mateixa, no? Quan el nano renuncia als altres contactes, a fer noves experimentacions que han de passar per fora de la tablet o del que sigui, no? Pues, llavors, i són addictives perquè són... gratifiquen molt immediatament. De casos d'addicció a xarxes socials? En el vostre centre, per exemple, de les Corts? O... Bueno, jo no ho sé, no, però sí nosaltres que sé. Tenim molts nanos que entre algunes de les coses que els hi passen és que tenen tendència a aïllar-se. No et sabria dir una estadística, però sí que està present, perquè aquesta seria una mica una altra de les maneres d'aquesta plasticitat de la psicopatologia, no? Que algunes símptomes abans es mostrarien d'una altra manera i ara doncs, es mostren doncs, amb aquest aïllament, amb aquesta reclusió a les habitacions, tancats a... pseudoconnectats, no? Però aïllats de crear realment una bona experiència d'aprenentatge. Sí. Jo... Bueno, Rosario i després la Marta. Aquest sí que és un motiu de consulta, i un motiu de consulta sorprenent, perquè venen els pares i et diuen que el nen a la nit, l'endemà va dormir a classe perquè el nano de primer, segon, tercer d'ESO es queda amb l'ordinador a la seva habitació. I clar, és tan evident que l'endoll del wifi el tenen els pares, que això es converteix en un motiu de consulta, a mi em sorprèn. Perquè, clar, quan hi ha una cosa tan evident com dir és molt fàcil, vostè agafa el portàtil, el treu de l'habitació i desconnecta el wifi, no? I realment els poses en un dilema, perquè han claudicat d'aquest tipus que durant l'adolescència són molt importants, uns límits molt clars, on és important sempre, però clar, si no els tens molt clars, quan arribes a l'adolescència, llavors això ja se te desfà del tot. Hi ha un tema amb les xarxes que sí que hem de tenir en compte, amb un nano que s'abstreu i així, i que no hem comentat, que és el tema del bullying, de l'acostament escolar, eh? Que sí que hi ha... com normalment és entre iguals, les xarxes poden ser una via d'entrada d'aquest aïllar, d'aquest ridiculitzar algun noi per als altres companys. I això sí que hi ha. Pot provocar, per exemple, un cas d'angoixa. Això sí que provoca realment angoixa reactiva. No és que... Jo això també els explico als adults. A vegades és un que està malalt i altres vegades és que la situació que estem vivint està molt malalta i nosaltres, per més que mobilitzem, no podem donar l'abast amb els nostres
nostres propis recursos si demanem ajuda en forma de símptoma. Mm-hmm. Marta, que volies afegir alguna cosa? Jo que estic totalment d'acord amb el que s'ha dit, que s'han de posar límits. Jo penso que, sobretot, els pares el que poden fer és promoure altre tipus d'activitats. No? Mm-hmm. Quan un nano doncs, ja té altre tipus d'activitats esportives, lúdiques, de lleure... No? Vull dir que el seu dia a dia ja està farcit d'altres coses, segurament com a pare no tens la necessitat d'estar tot el dia allà barallant-te amb ell, no? I ja d'alguna manera fomentes que hi ha espais de relació. Evidentment, hi ha nanos que això els hi costa més, per tant, és un esforç anar trobant allò que li pot motivar, que li pot engrescar, vull dir que possiblement com a factor protector aquest podria estar bé, eh? Per tant, doncs, vigilar amb les xarxes socials és un bon mètode de prevenció de problemes de salut mental. Volem focalitzar també en un dels símptomes que alerten que alguna cosa no va bé i que fent totes aquestes entrevistes que hem fet per aquests vídeos que trobareu al web, a l'interactiu, aquestes entrevistes als instituts ens ha sorprès perquè ha sortit moltes vegades les autolesions, lesions que no són de caràcter suïcida, però sí que serveixen per donar com un toc d'alerta, d'atenció amb aquestes situacions, no? I volem donar una dada que també ens ha cridat molt l'atenció, i és que un 11% dels joves entre 12 i 16 anys de Catalunya s'autolesionen. I ens ha semblat molt greu. Escoltem els testimonis. Em van dir, la tal es tallava, no sé què, em vaig quedar com, què? Dic, però al col·le i això, o sigui, semblava que estigués bé. No semblava que passés res, saps? Tenia un amic que, bueno, li passava això més o menys. S'autolesionava i això, i vaig ser bastant important com per ell. Portava sempre a les mans tapades i un dia el vaig veure que estava tallat i vaig començar a parlar amb ell. He tenido muchas amigas que se han cortado y... que se han suicidado, no, pero que casi, sí. Avui parlarem de l'ansietat, la depressió i l'autolesió. Trobar sobretot noies que et venen a parlar d'una amiga que fa això, que com la poden ajudar, que porten mesos en què no han parlat amb ningú perquè no saben ben bé què fer, perquè pensen que és una cosa que elles poden incidir, però realment costa molt que canviï això. Les autolesions és un comportament, no és un trastorn en si mateix, però és un trastorn que s'associa a un patiment psicològic. Es preocupante en cuanto que siempre la hemos visto, siempre ha existido, pero quizá en los últimos años hemos visto una prevalencia mayor. Usa una angoixa, amb un suplement d'angoixa, precisament perquè no saps mai què pot fer aquest nen, no? En un moment en què està, té un atac d'ira. Ells pateixen molt, eh? No, els pares patim, però jo crec que els nens pateixen molt més que nosaltres. Ho fan com a expressió del seu patiment psicològic. Si nosaltres els identifiquem, si puguem tractar-los amb cura, donarem pas a poder abordar el problema de fons, el patiment psicològic, evolutiu, molt sovint relacional, de manera de les emocions que aquestes persones pateixen. Per això hi ha que posar tots els recursos de les famílies i una mica explicar, no? que la gent té que veure que aquest problema és més normal de lo que estem veient. És més normal del que estem veient? Passa més vegades de les que sembla? No sé qui vol començar a parlar de les autolesions, eh? Aquest símptoma que dèiem, aquesta crida de socors que fan alguns joves. Tema complicat, no veig? És un tema complicat. Marta. Jo rescataria, jo no sé si és més freqüent, sí que és cert que és un tema que genera molt de patiment, jo rescataria aquesta idea, molt de patiment per l'adolescent, l'infant, i per les famílies, i aquesta idea de com abordem aquestes situacions realment amb la intensitat que requereixen, amb l'acompanyament que requereixen, no? El tema dels recursos que dèiem abans, no? Vull dir, són situacions en les que cal realment posar-s'hi i treballar molt bé amb la família, amb l'adolescent, i acompanyar-lo bé, i veure d'on ve tot això, i veure una mica doncs, quins elements de suport podem tirar endavant doncs, perquè realment allò es resolgui, no? Si no... Pues, evidentment es tornen a repetir i això cada cop genera més patiment per les famílies, tampoc saben molt bé com actuar davant d'aquestes situacions. Jo rescataria sobretot això, no? A l'origen, per què estan passant aquestes coses, no? Per què aquest jove, aquest adolescent, ja, d'alguna manera ens demostra el malestar d'aquesta manera, no? Perquè a nosaltres ens ha cridat molt l'atenció que com pot ser que companys de classe sàpiguen que hi ha un company que s'està autolesionant i, en canvi, no s'hagi
pogut fer res per evitar-ho, no? Els centres escolars estan prou alerta amb això? Això és molt freqüent, eh? Per exemple, ens trobem també amb l'anorèxia, que moltes vegades el que dona l'alerta de que aquella noia està vomitant l'esmorzar és un company de classe. Eh? Penseu que a més durant l'adolescència és una època de molta privadesa, amb la qual passes de banyar-los a no veure'ls mai sense roba a sobre. Llavors, normalment, ells s'autolesionen a braços que estan coberts, a zones que realment a l'abdomen, zones que són accessibles, i no ho ensenyen a tothom. Ho ensenyen, és un símptoma, és un senyal d'alerta que ells decideixen a qui ensenyen. Tampoc hi ha... Sí que és una manera, jo crec, de cridar l'atenció, però selectivament, i moltes vegades els pares no ho saben. És sempre l'alerta d'una altra persona del seu àmbit. Per tant, sí. L'escola hi té un paper important, sí. Eh? Els companys, no? Els companys. Clar, en l'adolescència, sobretot, no? Que és l'edat que potser més apareix en aquest tipus de conductes, està clar que el món dels iguals, o sigui, els companys, els amics, passen a ser doncs, la nova família, no? Amb qui un busca identitat, complicitat, etc. I on també busca protecció i compartir determinades coses. Per tant, també des d'aquest punt de vista, a vegades es comenta abans amb un company que amb la família o fins i tot amb els mestres, no? Però jo crec que altre cop és un símptoma que, com a mínim, també comunica, no? Jo crec que, i és bo, no? Els símptomes agafals per lo que tenen de comunicació, no? I crec que comunica tensió, comunica malestar, comunica necessitat de descarregar alguna cosa, no? Una espècie d'olla a pressió i, bum, de sobte hi ha un límit, el dolor actua com a límit i en aquest sentit fa baixar una mica la sensació de pressió, d'angoixa, aquesta sensació com de que no puc més amb aquest malestar que tinc, no? I és veritat que després a nivell intern té uns mecanismes fisiològics que generen una sensació de benestar que fa que el cercle aquest, que sigui com es pugui generar com una certa conducta addictiva, perquè la sensació de calma és com molt ràpida, no? I estàvem dient que tenim una societat que busca respostes ràpides i és veritat, no? Que això pot crear una momentània sensació de que ha baixat la tensió, no? El que passa és que, com es deia en el vídeo i com estàvem comentant, això no solventa, el que s'ha d'ajudar és una mica poder utilitzar això com una mica un punt de partida per poder intentar veure què passa, què és el que hi ha de fons en aquest malestar. Hi ha conflictes amb els companys, hi ha malestars propis, hi ha conflictes en l'entorn familiar, bueno, etcètera. No? O sigui que jo crec que val la pena aprofitar-lo amb el que és, no? I ajudar a que es parli. I a més, ajudar i seguir potenciant que les famílies parlin de què es parli a casa, que es parlin dels sentiments i de les emocions i del malestar i que això es normalitzi. No? Si no, sembla que tots hem d'estar perfectes i sense tenir... Sempre contents. Sempre contents i, a més, sempre projectant en els altres aquest li va bé i, hòstia, que em sento fet un desastre. No. Llavors, si poder compartir doncs, que tothom té angoixes i incerteses, això, d'entrada, ja és una altra manera també de poder baixar alguna cosa del patiment. No? Martí, no sé si vols afegir alguna cosa amb el tema de les autolesions. Sí, en aquesta línia, també, perquè és... Sería interesante tratar de analizar por qué me ha arribado fins a qué punto, por qué hemos llegado a ese punto, por qué el joven adolescente llega a ese punto. En ese sentido, la autolesión se puede entender como un síntoma que nos puede ayudar a encontrar respuestas. Y ahí, en el departamento donde estoy, de antropología médica, trabajamos mucho con investigaciones con las propias personas afectadas, con sufrimientos. Y hemos hecho algunas cosas con adolescentes y jóvenes. Y lo que surge es casi sentido común, es esa impotencia, esa dificultad de encontrar respuestas, la autolesión es como es la impotencia, es el no encontrar. Y muchas veces la autolesión, como decía Mercé también, es como un alivio. Como un alleujariment, ¿no? Como una vía de escapament, podríem dir. Es un alivio a una cabeza que de repente, a una mente que va a 1000 por hora, no puedo salir de aquí. Uno entra en un loop, cuentan los adolescentes, entran en una especie de loop reiterativo y el corte te mueve de foco, ¿no? Tú te mueves de foco y te hace prestar atención a otro tipo de cosas. Y en ese sentido, relaja lo que está pasando aquí. En definitiva, es un recurso. Es interesante entenderlo como un recurso,
tiene un recurso, en definitiva es un recurso terrible, no es un buen recurso, claro, pero es un recurso. Si uno lo entiende como recurso, puede entender que eso responde a otro problema, algo que está pasando ahí. ¿Qué podemos hacer para que ese, cuando entramos en ese loop, ¿no? ¿Qué podemos hacer? ¿Cómo podemos movernos de ese loop de otra manera? Encontremos rituales sustitutos, ¿no? Porque en definitiva a veces se transforma en un ritual. Yo hemos entrevistado a personas que es un ritual. Se me va, me corto, termino. ¿Ves? Lo tienen súper claro. Y muy claro que se cortan de una cierta manera, ¿no? No de otra manera. I què podem fer? I ara encetant una altra qüestió des de l'administració. Abans la Laia Balasch apuntava una dada que és que només, o no sé si hem de dir només, però el 4,5% del pressupost en salut es destina a problemes de salut mental dels joves. No sé què opineu vosaltres, si és poc, si podria ser més. I què demanaríeu que fes l'administració, no? Què es podria fer més per evitar casos d'autolesió o de casos com els que avui han sortit aquí? Qui comença? Marta, evidentment, jo crec que tots coincidirem que és insuficient, no? Crec que tots estarem d'acord amb això. També és veritat que sempre parlem del pressupost de salut, eh? Jo el que diria és, evidentment, és insuficient, però també hem de pensar en el que dèiem abans, no? que aquests adolescents, aquests infants, es mouen en altres àmbits i que possiblement des d'altres àmbits també hem de poder fer coses i fer coses específiques per ajudar-los. No? En aquest cas, abans parlàvem del tema educatiu. No? Realment necessitem una escola que entengui la diversitat, que entengui quines són les necessitats d'aquests infants, que plantegi un model d'intervenció específic en aquests casos i que posi els recursos que calen per fer això. No? I aquí estem parlant també d'una inversió. Per tant, no és només de diners, sinó també és d'un canvi? Jo crec que també és un tema de canvi de com fem les coses a vegades. És un canvi de manera d'actuar, també. I després hi ha tots els aspectes vinculats. No se'n parla prou de salut mental, per exemple, a les escoles i als instituts? Se'n parla poc, encara. Sí, encara poc. Se'n parla poc. Se'n parla poc. I, a més, se'n parla a vegades molt barrejat amb tot el concepte de necessitats educatives especials, no? Sense posar el focus o la mirada específica en les problemàtiques més vinculades a la salut mental. Ja no estic parlant de trastorn mental, sinó tots aquests malestars. No? I després hi ha els aspectes de prevenció, que són capdals, i que amb això realment no hem fet esforços encara, o els esforços que hi ha són molt petitets, molt incipients. No? I aquí sí que cal fer una aposta seriosa. Hi ha certa creença encara, perquè quan vols fer una intervenció educativa, d'acompanyament en un centre docent, que centres docents en tenim públics i concertats públics, i llavors tampoc hi podem arribar a tots de la mateixa manera, perquè depèn de molts temes diferents, i això encara no ens en sortim prou bé. Sembla que si parles d'un tema, això té un efecte crida, això és una falsa creença. O sigui, si jo li explico, en el tema de la sexualitat queda molt clar, no? Si jo li explico a un adolescent com els canvis i com ha de fer prevenció, en realitat li estic donant idees, no? I sembla que amb la salut mental, que ja és un tabú dels grossos també, vull dir, que encara costa més. La veritat és que hi ha malalties greus, que no estem parlant aquí, que la prevalença és altíssima, que tothom a casa, d'alguna manera o una altra, ha de conviure per aquesta... Un de cada quatre persones has dit que en algun moment de la seva vida diu l'OMS. Llavors, no poder parlar de... Jo crec que en aquest moment la gent sap el que és la diabetes, un nen molt petit sap el que és el diabètic, però igual un nen molt petit no sap el que és un pacient esquizofrènic, no? O el que és un pacient depressiu amb una depressió major que pateix tant que pensa en suïcidar-se. I realment són temes tabús que tenim la nostra societat per aquesta mala expressió dels sentiments, de les emocions, i que ens costa molt compartir entre tots. Fem una última passada amb el tema dels recursos. Martín. Yo no sé si, claro, que la administración tiene su papel y sí se podemos reclamar más recursos, pero en principio creo que tiene que ver con una cultura del cuidado y del cuidado colectivo, del volver a encontrarse con los jóvenes, con los adolescentes, volverse a encontrarse con nuestros hijos, con nuestros niños. Es algo más social. A veces me cuesta esto de decir, bueno, la administración tiene que dar más recursos para que los profesionales solucionen esto. Es algo que estamos todos un poco más, tenemos que involucrarnos porque tiene que ver con la vida social de todos. Entonces, no es tanto la responsabilidad de la administración, sino que es volver a pensar en esa idea del cuidado, de poder comunicarse, poder
encontrarse con los jóvenes y con los adolescentes, tratar de entenderlos, interpretarlos, poder interpretar cómo ellos interpretan el mundo, decodificarlos de alguna manera, poner a un lado un poquito nuestras maneras así dogmáticas de codificar las cosas, que a veces no nos damos cuenta, que establecemos relaciones dogmáticas con nuestras maneras de codificar y tratar de abrirse a lo que nos pueden contar ellos, ¿no? I elles. Clar, tenim molt poc temps i encara sí, ens queda una qüestió important, que és la de l'estigma, que definitivament és el tema que centra aquest documental que tancarà aquesta nit temàtica aquí a BTV sobre la salut mental de nens i joves. Volia obrir un petit debat, perquè ens queden res, 5 minuts, mm-hmm, només sobre l'estigma. Els nois que han fet aquest documental deien que encara se senten dir que són bojos, que són retardats mentals, que són discapacitats mentals, i es queixaven d'aquesta desinformació, aquest estigma i aquesta... que encara els assenyalen, no?, amb aquests noms. Això, els mitjans de comunicació també hi tenim responsabilitat, amb això? Doncs sí. També, i perquè funcionen molts estereotips socials, no?, però d'alguna manera també seguint amb la línia del que es deia abans, no?, jo crec que... Ens queden 2 minuts, us demano molt, molt que evidentment que hem d'invertir en salut, hem de millorar les condicions d'atenció dels joves, i això en els centres d'assistència passa sobretot per potenciar els aspectes de caire més psicoterapèutic i preventiu, perquè és el que realment millorarà el pronòstic de les intervencions, i hem d'introduir i poder treballar més a nivell de promoció de salut, de desenvolupar competències parentals, vitals, perquè, a més, això i aquest coneixement és el que d'alguna forma també disminueix l'estigma, no?, que l'estigma també té a veure amb desconeixement, amb donar per sentat que aquestes coses no existeixen. Més informació i tractar-ho millor. El fet de que totes les persones amb patologia mental s'incorporin al món laboral és molt important. O sigui, molts dels problemes que tenen aquests nois és que ja tindran dificultats educatives, perquè és molt difícil que la patologia mental vagi sola, hi ha moltes altres coses, no? I a més, en la precarietat laboral que tenim, és gana per avui per sempre, no? Llavors és un dels greus problemes que hi ha. Molt breu. Jo crec que sí. Sobre l'estigma. Sí, justament. Jo crec que cal invertir d'una manera diferent en la línia del que dèiem i, sobretot, per generar oportunitats que permetin la participació de qualsevol persona en entorns del quotidià, una mica el que deia el Martín, però en això també cal invertir, perquè cal formar bé la gent, cal treballar des de la part més de la gestió emocional i cal invertir recursos en aquest sentit, segurament d'una manera molt diferent a com els hem anat invertint fins ara. Mi duda és que... Las categorías diagnósticas son herramientas para pensar los problemas, ¿no?, por parte de la psiquiatría. Y el problema se ha generado cuando hemos socializado esas categorías diagnósticas como el eje identitario de las personas. O sea, las personas no tienen que ser identificadas socialmente a través de sus categorías diagnósticas. El problema del estigma está a partir de eso. El sufrimiento va muy ligado muchas veces a esa identidad social capturada por la lógica del diagnóstico. No tenim més temps, donaria per un programa sencer, i ens ha faltat l'autocrítica amb els mitjans de comunicació, però ja entes el missatge, que és que més informació, menys estigma. No? Per tant, ens podríem, no sé si estaríeu d'acord una mica amb aquesta idea. Bueno, sí. Deixem... Depèn del tipus d'informació. Sí, propera, no? que posi les emocions, sí, que ajudi a entendre, a compartir. Sí, que ajudi a entendre. Hi ha experiències d'això que viuen, experiències en primera persona, que és una bona manera de poder ajudar a disminuir l'estigma, no? Sí. Molt compartir, interessant el que heu escoltar, explicat avui parlar. Aquí. Ajudar a entender, no?, los sufrimientos, sí, como sí, parte, los sufrimientos mentales como parte de los sufrimientos humanos. Sí. Ho tornarem a fer. Moltes gràcies per ser aquí. Nosaltres ho deixem aquí, però aquesta nit temàtica BTV sobre la salut mental dels joves no s'acaba, perquè seguiu amb totes aquestes reflexions que han obert avui els nostres convidats. Obrim una nova finestra amb el documental A la trencada. Fins ara hem parlat molt de depressió i ansietat, i ara parlem d'altres trastorns mentals. Ho farem en veu de 5 joves que abans ja us hem presentat, del Club Social Aixec, una cooperativa que ofereix oci a joves que tenen problemes de salut mental. Durant 5 dies els hem cedit un micro, 2 telèfons mòbils, ells millor que ningú saben
què és sentir-se diferent per tenir un problema de salut mental, s'han convertit en autèntics reporters, han treballat molt, han fet molt bona feina i aquí tenim el resultat. Gràcies per acompanyar-nos i esperem que tota aquesta reflexió us hagi servit. Que vagi molt bé, bona nit.